Morris Lesmore estimava les paraules, estimava les històries, estimava els llibres. La seva vida era un llibre escrit per ell mateix, pàgina a pàgina. L'obria cada matí i escrivia sobre les seves alegries i tristeses, sobre tot el que havia après i tot el que havia desitjat. Un, dos, tres. Sigueu benvingudes i benvinguts altra vegada a Tàndem. Comencem aquí un nou programa d'aquest podcast sobre literatura infantil i juvenil i mediació literària. Soc el Guillem, mestre, defensor de les biblioteques escolars i hobbit en potència. I m'acompanya, com sempre i per sort, la Marina, editora, lectora empedreïda i motivada de la vida. Què tal, Marina? Com estem avui? Hola, Guillem. M'ha encantat aquesta variació per innovar una mica. Home! Pues molt contenta, perquè s'acosta Sant Jordi i és un dia... Bé, a mi m'agrada molt. Et ve de gust? Ai, moltes. Va. En tinc moltes ganes, t'ho he de dir, que ja l'any passat em varen deixar 2 vegades sense Sant Jordi. No pot ser. Tinc moltes ganes. A més, com a editora, deu ser especial, no?, aquest dia. Bueno, ja és especial per molta gent sense ser editora, però com a persona que et dediques a aquest món ha de ser xulo, o no? Sí, jo crec que Sant Jordi ja és un dia especial, no? Té aquella llum diferent per tots els que ens agraden els llibres, que sigui un dia que et regalin llibres, que et compris llibres i que aquesta ànsia viva estigui justificada sempre és guai, però sí que he de dir que m'ho he passat molt millor quan he estat fent feina el dia de Sant Jordi que no com a visitant. O sigui, per jo el millor any va ser fent feina a llibreria. Bé, els 2 anys que he estat a llibreria per jo van ser els millors i aquest any tinc moltes ganes d'estar a la paradeta de l'altra, que per cert aprofit per dir que estarem a la plaça de la Vila de Gràcia per qui mos vulgui venir a veure. I tu, Guillem? Ja ho sabeu. A mi m'encanta el dia. Tinc un problema, però, és un dia que si vaig a una parada de llibre o així, m'estresso. M'estresso en el sentit que no sé què comprar, no sé què mirar, perquè de cop veig tantes possibilitats que entro en cert estat de xoc. A més, clar, me'n vaig a buscar coses d'adults, de vegades. Els d'infantil ja els tinc més per la mà, llavors això m'és més fàcil. Però, clar, a la que me'n vaig adult, que no en tinc ni idea, i ho dic així de clar, llavors sí que ja em perdo, i llavors sí que agraeixo molt la gent que es dedica a fer recomanacions, perquè m'ho miro abans i dic, això ho he llegit, això ho he escoltat, diuen que és bo aquest, i llavors això a mi m'ajuda molt. Precisament per això estem aquí avui, que per començar dir a la gent que aquest any especialment sortiu el dia de Sant Jordi, però avançau les vostres compres en la mesura que pugueu, que el dia de Sant Jordi ja els llibreters ja van desbordats i aquest any amb les limitacions d'aforament encara més, així que seny i llibres. Però feim el nostre típic programa, no?, abans de Nadal i abans de Sant Jordi, on demanam a gent que en sap molt més que nosaltres que mos recomani aquell llibre que creu que hem de tenir, no? Aquesta vegada ho hem fet una mica diferent, no, Guillem? Sí, estàvem supercontents d'estar sempre acompanyats de les nostres llibreries de confiança, però hem decidit ampliar la família de Tàndem, ja que aquest any ha sigut un any de conèixer molta gent, d'entrevistar també molta gent i de parlar amb molta gent, en general, no? Sí. Ja que teníem aquests contactes i aquesta gent i en saben, escolta, doncs, a banda de les llibreries, convidem a tothom que vulgui a participar i a enviar-nos recomanacions. I tant. Bé, a tothom que vulgui, tampoc, que teníem 1 hora de programa i tampoc podíem aquí. Ara demà t'arribaran tot de notes. I llavors, bé, hem decidit convidar gent i
I la gent ha volgut ser convidada i ha respost. Ho hem d'agrair molt. Moltíssimes gràcies, sobretot això, cada programa ho deim, però gràcies a les llibreries, fins i tot algunes no han pogut participar, algunes persones perquè van desbordades de feina, així tot, moltes gràcies a tots els que ens heu dedicat uns minuts i res, si vols, Guillem, podem anar començant, perquè tenim molta teca. En tenim. I l'única cosa que hem d'explicar és que aquesta vegada nosaltres no en farem ni una de recomanació. És vera. Som així de xulos. No? Hem decidit que... Que ja ens escoltau massa. Sí, que aquesta vegada parlin els altres, nosaltres ens dediquem a escoltar i a aprendre. Exacte. I a prendre notes també, que per cert estaran totes a lletraferits.cat. Tot estarà referenciat. A YouTube també posarem minutets a veure si decidiu, no? Sí, que sigui molt més fàcil aquesta navegació i també a l'Instagram aquests dies us anirem penjant els llibres, o sigui, farem difusió d'aquesta tria. Començam, si vols, Guillem, per l'àlbum il·lustrat, d'acord? Que és com sempre, la categoria on hi ha més llibres. En aquesta categoria ens ha recomanat llibres La Fe, de la llibreria L'Espolsada, de les Franqueses del Vallès, una llibreria que vos recomanam molt i molt. El Germán Machado, el ja conegut Germán Machado, del Petit Tresor de Vic, llibreria especialitzada. La Merche, llibretera de la llibreria especialitzada Genet Blau de Lleida, o sigui, tenim repartides per tot el territori. La Piu Martínez, experta en àlbum il·lustrat i convidada en aquest programa, o sigui, va estar aquí parlant una hora d'àlbum il·lustrat, que va ser un gust. I fins i tot hi ha un vídeo que ho demostra. Sí, és veritat, perquè clar, ens va d'un munt de llibres per tastar i no el podíeu veure. I també la Violeta de l'Instagram Ales de Paper. Així que, si vols, Guillem, els hi donem pas i que ens recomanin. Endavant, que parlin ells i elles. Hola, sóc la Fe de l'Espolsada Llibres. Les meves recomanacions per Sant Jordi són Estofat de tòfones, de Gustavo Roldán, editat de Buen Paso, i en traducció de Bernat Cormán, una història del conill i de l'elefant, aquests dos amics trapelles que al mig de la selva estan disposats a trobar tòfones per fer-se un bon estofat. Són històries curtetes, divertidíssimes, són aquests dos personatges que ens recordaran els personatges d'Arnold Lover o de Janosch i que des de ja formen part del fons d'armari de la llibreria. L'altre llibre que us voldria recomanar és Tami el maquinista, de Núria Parera i Dani Torrent, un llibre ple de llum, un cant a la llibertat i un cant a sortir-se del camí establert per ser el que tu vols ser i viure la vida a la teva manera. Moltíssimes gràcies i bon Sant Jordi. El meu nom és Germán Machado, soc el llibreter de la llibreria El Petit Tresor de Vic, una llibreria especialitzada en literatura infantil i juvenil, i he vingut a parlar de 3 llibres. El primer que vull presentar és un àlbum que es diu Foran l'heroi. L'escriptor és David Cali i està il·lustrat per Guridi. El publica l'editorial Tres tigres tristes. El llibre parla, hi ha una protesta d'un personatge que vol que l'alcalde es fossi del poble i l'alcalde comença a reprimir aquesta protesta. Doncs el que passa al final és que hi ha més gent que protesta. És una història sobre la resistència, sobre la política i sobre els problemes del govern. El segon llibre del que vull parlar es diu Els Invisibles, és un llibre àlbum del Tom Percival, lo publica l'editorial Andana, i és la història d'una nena que han quedat desocupats a la seva família i s'han d'anar a un lloc nou a viure, on la nena es sent invisible. I doncs tot el que fa aquesta nena per tornar a agafar presència, a agafar color. Finalment, volia parlar d'un llibre de poesia que es diu Àlbum de Família, està en castellano perquè és un llibre que ha guanyat el Premi de Poesía para Niños y Niños 2020 de Ciudad de Orihuela, que lo publica l'editorial Calandraca. El autor és Alejandro Pedragosa, les il·lustracions són de Carol Genaf, i l'àlbum de família el que té de molt bonic és que és un tipus de poesia diferent, un tipus de poesia amb el verso libre. I acabo llegint un petit fragment que es diu: La nieta habla el idioma del norte, el nieto habla el idioma del sur.
Por las tardes se citan en la playa y juntos inventan la poesía. Gràcies. Hola, sóc la Merche de la llibreria El Genet Blau de Lleida i aquí va la meva recomanació. Per aquest Sant Jordi us recomano Un arbre creix i no li preguntem per què, de l'editorial Yequibut. El text és d'Eugenio Rodas i les il·lustracions de Cecília Afonso. Tot això està traduït per Laura Borràs Dalmau. I per què us recomano aquest llibre? Doncs perquè és una autèntica meravella. Es tracta d'un abecedari particular que introdueix les lletres lligant-les amb un concepte de manera poètica. Perquè us feu una idea, per exemple, la vocal O la lliga amb optimisme i defineix l'optimisme com el fet de trobar rajos de sol en els intervals entre les gotes de pluja. Ja ho veieu, una delícia. Bon Sant Jordi. Hola amigos de Tandem, soy Piu Martínez, soy editora, lectora y hoy vengo a contaros un pequeño cuento. Los 10 perritos. Y dice así: yo tenía 10 perritos, 5 negros, 2 blanquitos, uno rubio, otro gris y otro pobre, sin nariz. Esa es mi recomendación para el Sant Jordi de este año. Los 10 perritos de Mallorquí Penagos, que recientemente ha reeditado la editorial valenciana Media Vaca. Esto lo había publicado la editorial Molino en el año 43 dentro de la colección de cuentos Molino, una colección que llegó a tener nada menos que 36 títulos publicados a partir del año 35, cuya edición se vio parada por la guerra, pero que después se retomó y en el año 43 sacó este título. Estaba firmado por José Mallorquí, el de la serie El Coyote, que además fue traductor de Agatha Christie, y llevaba ilustraciones de Rafael Penagos, el representante del Art Deco aquí en el país. Los 10 perritos son la adaptación de Los 10 indecitos de Beatrice Brown-Fogg, que se hizo en el año 35 y que después pasó a formar parte de la tradición oral como una canción infantil muy particular que, aunque tenemos en cuenta que enseñaba a los niños a contar y enseñaba los números, tenía cierto toque macabro que era lo que lo hacía realmente divertido, ¿no? Así que este libro tuvo adaptaciones varias y podemos encontrarlos con títulos como Los 10 perritos, Los 10 negritos, que después popularizó Agatha Christie con su novela, y también la opción de Los 10 indiecitos, que aquí en España llegó de la mano de Orbis en los años 50. Pues este libro tan divertido, de Los 10 perritos de Mallorquí Penagos, creo que debería estar en vuestras estanterías y creo que Sant Jordi es un momento espectacular para hacer que eso sea posible. Salud, buenas lecturas i bona diada de Sant Jordi a tothom. Hola, sóc la Violeta i sóc educadora. El llibre que us recomano és un llibre de fons d'armari, molt singular. És Per fer el retrat d'un ocell, de Jacques Prévert, il·lustrat per Mordecai Gerstein i editat en català per Calandraca. És un llibre que m'ha emocionat des del primer dia que el vaig llegir i ho he seguit fent cada vegada que l'he rellegit o regalat. És un llibre poètic que el que diu és original i a la vegada senzill. I ho fa d'una manera tan serena, tan bella, que per mi aquí és on rau la màgia que desprèn. Sento que és una lectura que ens convida a la calma, a la presència i a l'autenticitat en la nostra relació amb la natura, amb les persones, amb la vida. I per això us diria que us feu un regal i el llegiu. Home, Marina, per començar no està gens malament, eh? No. Home, Gustavo Roldán, David E. Cali són grans coneguts ja, eh? Ja. Sí, el David E. Cali, aquest m'ha fet moltes ganes perquè no el coneixia i L'enemic és un d'aquests llibres que duc al coret i no sé, la Piu és meravellosa. O sigui, quina elecció d'edició ens ha fet amb aquesta recomanació. Sí, va dir... Volies recomanació? Doncs recomanació més classe d'història, tot en 2 minuts. Per tu. No? Una mica és així. Doncs sí.
M'ha fet gràcia una cosa, Marina. T'has adonat que, malgrat que no estem a la secció que farem de poesia, hi ha tres dels llibres, tres dels àlbums que ens han recomanat que parlaven d'un llenguatge poètic o de vers lliure. És curiós, això. Sí, estem molt poètics últimament. De fet, el Germán, clar, un dels seus llibres podria anar a secció de poesia, però m'ha encantat perquè el Germán s'ha cenyit al nostre límit de temps, però ho ha fet tot, Ho ha pogut fer tot, recomanar-nos 3 llibres, llegir un fragment i encara li ha sobrat temps. Escolta, jo em vull sentir més. O tens alguna altra cosa a dir? No, te'n pos més. Anem ara una mica al que serien contes i narrativa per infants. Aquí ens recomanen la Irene, de la llibreria L'Altell, de Banyoles, la Paula, de la llibreria El Lots, de Barcelona, ja una habitual en aquest programa. De fet, ella ens va retransmetre les primeres setmanes de confinament l'any passat. Tenim el primer programa confinats amb ella. El Pep Molist. I la rentadora. I la rentadora. Són les 2 convidades d'aquell dia. L'element domèstic. El Pep Molist, crític literari que va venir precisament a Tàndem fa unes setmanes a xerrar sobre crítica literària, i en Marc Alabart, persona a qui li tenim moltes ganes. De fet, des d'aquí, Marc, vigila. Vindrem a per tu. Quan vulguis, Guillem. Som-hi. Hola, soc la Irene Tortossala de la llibreria L'Altell de Banyoles i us vull recomanar L'elefant de Peter Carnavas, editat per Pagès Editors. L'elefant, us he de dir, m'ha arribat al cor. Explora les relacions familiars, la solitud, la tristor, l'amor i l'esperança. Convida a parlar de la depressió d'una manera preciosa. Carnavas treu el tema sense esmentar-lo, amb una delicadesa plena de confiança i a través d'animals. L'emoció es respira en moltes pàgines. La relació de la protagonista, l'Olive, amb el seu avi, és meravellosa. Ell, que té cura d'ella perquè el seu pare està trist, i l'Olive veu que un gran elefant no s'allunya del pare i ella, que el voldria fer fora. L'avi, qui li fa descobrir que la vida té màgia i que cadascú la pot fer i que cadascú la té. I el lligant amb l'Arthur, el seu millor amic, és encantadora. No deixeu de llegir aquest llibre a partir de 8 anys, sols o bé en companyia, en família, que és una meravella, una invitació a parlar de moltes coses, un amor. També us vull parlar molt ràpidament del diari d'un gat assassí de l'Anne Fine, editat per Blackie Books. L'Anne Fine és una escriptora anglesa que m'encanta, perquè té sempre un sentit de l'humor genial i empatitza moltíssim amb els nens. I aquesta és la història d'un gat que, bé, què voleu que us digui? Que li encanta fer entremaliadures com qualsevol gat i sempre porta trofeus, em refereixo a animals, morts a casa, petits, un ocell, un ratolí, a casa, doncs perquè és el que fan els gats. La seva mestressa plora sempre com una magdalena, però un dia arriba a casa amb un trofeu una mica especial i que tota la família s'hi veurà involucrada. Hola, sóc la Paula de Llibreria Lots i, gràcies als Tàndem, us puc recomanar un llibre que m'ha fet riure una tarda de diumenge gris. És el llibre El misteri del paper de vàter volador, de l'Anna Cabessa, amb il·lustracions del Toni Batllori i està editat dins de la col·lecció de bambú per Combel. Doncs les germanes Crustó, que no són altres que la Rosalia, la Carme i l'Ascensió, juntament amb en Marcel, tornen a tenir una gran aventura en això que tenen elles, aquesta agència d'investigació. Aquestes germanes Crustó, no sé si les coneixeu i si no feu tard, són iaies detectius. I en aquest últim número que ens regala l'Anna Cabezas, el primer va ser el misteri de la tifa de gos abandonada i el segon el misteri dels llobarros, doncs en aquesta tercera megaventura de les germanes Crustó se'n van a Nova York a la International Granny Detective Conference,
que passa ni més ni menys que a l'Hotel Plaça, al costat de Central Park, a la ciutat que mai no dorm. Doncs riuràs. 3 germanes que són 3 personatges dels que jo més m'estimo de la nostra League, perquè també has reivindicat el paper de la gent gran, i que siguin grans no vol dir que no puguin fer grans aventures. Doncs a l'Hotel Plaça comença a desaparèixer el paper de Butter, però a més, a un dels personatges preferits, una de les iaies que mira telenovel·les, que es diu Luis Eduardo Nicolás Aristides Valerio, el volen segrestar. Sort que està en l'escrostó. Doncs jo crec que necessitem moltes alegries, com compartir aquest programa amb vosaltres una vegada més, i us desitjo que cada dia sigui Sant Jordi. Llegiu molt, que si llegiu molt, riurà molt. Em dic Pep Molist, soc bibliotecari, crític literari i escriptor, i avui m'agradaria recomanar un llibre que va sortir abans de Nadal, que es diu Espècies extraordinàries. És de l'editorial Viraviró i el seu autor és el Salvador Comelles. És un escriptor que a mi m'agrada especialment, sobretot per la seva poesia i també perquè és un especialista en elaborar contes breus. El llibre d'Espècies extraordinàries és un llibre que es mouria entremig de tots dos. Té alguna cosa de conte i també té un toc poètic, no? Espècies extraordinàries recorda una mica el que feia Rodari. En aquest cas, Comelles juga amb l'enginy i agafa denominacions d'animals i els hi canvia alguna vocal o alguna consonant, donant peu a animals diferents, extraordinaris, no? Per exemple, trobem el dromedari, el centveus, la cuca de fum, i un cop té el nom, el que fa és crear una definició que sol ser molt enginyosa, sol ser sorprenent i a estones molt divertida. Aquestes definicions, el llibre és un catàleg de nous animals, d'espècies extraordinàries, té la sort de comptar amb un il·lustrador excel·lent que li dona forma, no? Que és el Cristian Inaraja, que és un il·lustrador que està amb una forma extraordinària i dona forma a totes aquestes espècies creades pel Comelles. Per tant, jo us recomanaria que poséssiu espècies extraordinàries a la vostra vida. Hola, Tàndem. Jo sóc en Marc Alabart, sóc mestre de formació, però actualment em dedico plenament a la mediació literària amb infants. I mira, jo us recomanaré l'últim llibre que he llegit i que m'ha regalat molt bones estones. Es tracta de Jefferson, de Jean-Claude Mourlevat, traduït per Oriol Baquer Sánchez i editat per Nòrdica l'any passat. Jefferson és una novel·la adreçada a infants a partir de 9-10 anys i cap amunt, i que ja us dic que a mi, que en tinc alguns més, m'ha encantat. L'acció se situa en un país habitat per animals humanitzats, que aparentment es comporten com nosaltres, i que encara que ells són els protagonistes de la història, acaben també interactuant amb els éssers humans que viuen al país veí. La novel·la comença amb un fet tan simple com és que en Jefferson, un entranyable eriçó, i que com ja ens avança el títol, és el protagonista de la història, va a la perruqueria regentada pel senyor Edgar, que és un teixó. Una situació d'allò més quotidiana, però que acaba derivant en una història de caràcter policíac, plena d'humor, també, jo he rigut molt, i sobretot plena de personatges d'aquells que quan arribes a l'última pàgina et sap greu dir-los adéu, no? Jo personalment trobo que està molt ben escrita, flueix molt i molt bé, aquí jo crec que cal aplaudir el traductor Oriol Baquer, i les delicades il·lustracions fetes a llapis d'Antoine Ronzon que trobem al llarg del llibre ajuden molt també a submergir-se en la història. Rere les línies hi trobem clarament un missatge animalista, però que jo en cap cas he trobat que tingui un to lliçonador, no? La novel·la, que és una cosa que a vegades tira enrere. I res, espero que si el feu arribar a mans dels infants, doncs el gaudeixin i, evidentment, vosaltres també, si el llegiu, ja veureu que us ho passareu d'allò més bé acompanyant l'estimat Jefferson i tota la colla que va amb ell. Gràcies i enhorabona pel podcast. M'encanta. És que la literatura infantil i juvenil és espectacular, perdó, però a on més
O sigui, a un mes, un eriçó se'n va a una perruqueria regentada per un teixó. És que és brutal! És que és brutal! Clar, entre aquesta recomanació i el descobriment que has fet amb el llibre de la Paula Jarrín, ja t'ho han fet, El misteri del paper de vàter volador i després el del llobarro. És que aquesta secció és per mi, perquè després ve el Salvador Comelles amb els jocs de paraules i tot això, que per cert, Salvador Comelles va ser el meu mestre de la universitat. Ah, mira! Em regalava llibres. Feia concursos i si els guanyaves te'ls regalava. Ai, no sé. Tu ja tens la llista feta, no? De Sant Jordi, dius? Ostres, és que ho trobo al·lucinantment bo i bonic i tot. O sigui, en fi, quines ments tan neuròtiques han pogut inventar aquests llibres, Ja veus. Però és brutal. O sigui, ho trobo meravellós. Ja està, ja no sé què dir més d'això. I ara, de més, recentment, ho volia comprovar, però recentment el Jean-Claude Mourlevard, l'autor de Jefferson, ha estat el guanyador de l'últim memorial Astrid Lindgren, que és un dels grans premis. Tenim l'Andersen, no?, que seria el Nobel, i l'Astrid Lindgren, que es dona com a memorial, no?, a diversos autors, i bé, ha estat l'últim guanyador, així que és com per tenir en compte. Si vols... Digues. Sí, que m'agrada molt l'emoció que hi posen els convidats a l'hora de presentar la recomanació, perquè la Irene, quan parlava del llibre, o el Marc mateix, quan parlava ara de l'edició i tot això, no sé, es nota que els hi agrada, no? O sigui, sí. És brutal. Sí, la veritat és que poder tenir aquest espai és molt xulo, i la Irene sempre per ahí que t'està explicant un conte, és fantàstic. Seguim, va, més. Vinga, ara ja la llista la faré jo, la llista de Sant Jordi. Bé, pot ser tu també, que aquí farem les recomanacions de literatura juvenil, que a més en tenim bastants, que això estic contenta perquè costa, i hem igualat narrativa infantil i narrativa juvenil, perquè ens recomanaran llibres els estimats llibreters de La Petita, la llibreria especialitzada que teniu al Poble Nou. Al costat de casa meva. Exacte, que per cert hi has d'anar. Sí. Vindré. Aquest Sant Jordi te toca. La Gisela Ruiz, que va estar aquí precisament xerrant de literatura juvenil i de promoció de la lectura a adolescents. La Marta Cava, que va venir a xerrar de biblioteca escolar secundària fa just unes setmanes, i un altre especialista de literatura juvenil com és la Júlia Baena. Així que tinc moltes ganes de saber quins llibres ens recomanen per Sant Jordi i prendré molta nota. Vinga. Hola, què tal? Jo soc en Miguel, de la llibreria La Petita, i per fer una recomanació de Sant Jordi aquest any m'agradaria fer una novel·la molt especial que hem llegit fa poquet i ens ha impressionat molt. És de la Net Sharp, està publicada per Nandibú, Pagès Editors, i es diu La nena del far, amb traducció de la Maria Rosic. La nena del far és una història de la filla d'un faroner que ha tingut una pèrdua terrorífica que l'ha deixat buit, i aquesta nena s'encarrega de totes les feines que ell hauria de fer. S'encarrega, però clar, ella és petita i un dia passa alguna cosa que no havia de passar i que potser no era responsabilitat seva, però què farem? Al final carrega amb les conseqüències, i aquestes conseqüències l'emporten a viure una vida diferent, amb un altre costat d'aquesta illa petita que protagonitza la història gairebé tant com la pròpia Llumeta, que és la protagonista, i com els altres personatges fantàstics que s'anirà trobant i que anirem coneixent més en profunditat a mesura que avança la novel·la. És una novel·la d'una nena valenta, d'una nena que no t'esperes mai com arribarà a ser de luminosa. És una novel·la amb un gran misteri que es resoldrà
al final, no direm... Estava a punt de fer un spoiler, no direm res. La resolució de la novel·la és preciosa, tant com tota la història en si mateixa. A nosaltres ens ha agradat molt i la recomanem molt per aquest Sant Jordi. Per a quina edat? Doncs, a nosaltres que som grans ens ha agradat molt, però jo penso que entre els 10, 11, 12, 13, 14 i fins als 74 està bé. Això és tot. Moltes gràcies per comptar amb nosaltres a Tàndem i seguim, que s'apropa Sant Jordi. Adéu. Hola, sóc la Gisela Ruiz, bibliotecària especialista en literatura infantil i juvenil i treballo a la Biblioteca Elisenda de Montcada. I per aquest Sant Jordi us vull recomanar Igualtat de ritus, de Terry Pratchett. L'acaba d'editar aquest any 2020 l'editorial Mai Més, i aquesta és la història de la Esk. La Esk viu a Discmont, i a Discmont hi ha dos tipus de màgia. La màgia dels mags i la màgia de les bruixes. Els mags sempre han sigut homes i les bruixes sempre han sigut dones. I els mags passen la seva màgia d'un mag a un altre quan neix el 8è fill del 8è fill. Doncs bé, resulta que el 8è fill del 8è fill no és un nen, és una nena, que és l'Esk. I un mag, sense saber-ho, li passa la seva màgia. Així que el que veurem és com l'Esk, la primera noia que és mag i bruixa a la vegada, haurà de lluitar per aconseguir el seu lloc en aquest món d'homes i per aconseguir poder-se formar a la Universitat No Vista, on es formen els millors mags del país. És una història d'aventures fantàstiques, meravellosa. Si us va agradar el Harry Potter, és ideal. Bruixes, bruixots, màgia, enigmes, misteris, tot en aquest volum d'Igualtat de ritus que, sens dubte, no us deixarà indiferents. Doncs que tingueu un molt bon Sant Jordi. Fins aviat! Hola, sóc la Marta Cava, sóc la bibliotecària del INS Premià de Mar i la meva recomanació per Sant Jordi, tot i que m'ha costat moltíssim decidir-me, és el llibre Tot per l'aire, de Jason Reynolds, que ha editat Sembra Llibres dins d'una nova col·lecció que han encetat, que es diu Llavors, on s'hi troben títols, sobretot pensat pel públic juvenil. Jason Reynolds és un autor que té molt d'èxit als Estats Units i que aquí no ens havia arribat res, ni en català ni en castellà. La història és un total de 10 històries que són independents, però tenen un fil conductor que en algun moment les acaba lligant i ens explica la història de diferents adolescents just en el moment que sona el timbre que indica el canvi al final de les classes i veiem una miqueta què és el que passa un cop s'acaba l'escola, no? L'amistat, l'amor, els problemes, les situacions familiars diverses que hi ha, i és una novel·la molt, molt tendra, també té molt d'humor, hi ha algun moment doncs, molt emocionant, però retrata, diguéssim, el que seria un barri de Nova York, però que amb unes històries que acaben sent gairebé universals i en les que ens podem sentir fins i tot representat nosaltres mateixos. Hola, el meu nom és Júlia Baena i soc bibliotecària escolar. Per aquest Sant Jordi m'agradaria recomanar-vos 2 llibres. El primer, per una franja més de preadolescents o aquells adolescents més joves, parlem de 6è, primer de l'ESO, es titula El famosíssim catàleg de Walker and Down. Publica l'editorial Viena dins de la col·lecció El jardí secret i l'autor és en Davide Morosinoto. Estem parlant d'una novel·la àgil, dinàmica, amb una trama de lladres, assassins sense escrúpols, persecucions i tots aquells amants de la novel·la d'aventures segur que el gaudiran. El segon llibre que us vull recomanar es titula Espais interiors. Potser per una franja més de 14-16 anys, està escrit per l'Elin Nilsson, edita Pagès Editors a dins de la col·lecció Nandibú. I en aquest cas és un recull de relats per joves lectors sobre l'amor, l'amistat, la família. Trobem temàtiques comunes i transversals, alegries, recances, conflictes, lleialtats, i en resum tracta d'aquells moments especials de la vida. Crec que està meravellosament escrit i també el gaudireu moltíssim.
m'encanta aquesta llista. No sé si haurà estat molt productiva, perquè he de dir que els atenc tots, menys el de Pagès Editors, així que aquest va a la meva llista. Bueno, jo m'he apuntat algun. A més, m'ha agradat perquè he descobert una paraula nova. Quina? Faroner. No sabia que el que es dedicava a portar un far era un faroner. Tàndem sempre t'ensenyarà alguna cosa. No, home, el de fantasia crec que aquest l'havia recomanat tu fa uns temps, en algun moment. Sí, I crec que ja... pot ser per Nadal. Bueno, doncs me l'he tornat a apuntar perquè he pensat, mira, segurament me l'havia apuntat aquell moment i he seguit així. És que t'agradarà molt aquest, Guillem. No, i després el que diuen tant la Marta com la Júlia, no? De coses universals que tothom pot passar, no? És allò que segur que pot interessar a molts joves i que pot connectar amb molts joves. Trobo que són fantàstiques aquestes recomanacions també. Sí, i a més crec que fa una mica, no?, és molt simptomàtic de les bones editorials que tenim publicant juvenil ara mateix, no? Perquè Sembra, per jo, està fent una feina magnífica de selecció i la col·lecció de Nandy Book de Pagès també, no? La veritat és que tenim, i bé, Bien Edicions ja porta molts anys de rodatge, però que crec que és un gènere que està en molt bona salut ara mateix. Home, no són les primeres vegades que surten totes aquestes editorials en aquest programa, o sigui que, bueno, aquest programa, en aquest tàndem, per tant... Sí, jo crec que el juvenil estava una mica falt, no?, d'editorials independents que poguessin arriscar una mica més enllà del prejudici, no?, que tot ha de ser supercomercial i tot ha de ser llibres de youtubers, no? I no sé, crec que són molt bones recomanacions. Passam ara als llibres de coneixement. Guillem, estar molt content, no? Home, n'hi ha més d'un. Sí? És fantàstic, això. Bien. Doncs res, no? Anem a escoltar-los. Perfecte. Tenim a la Mònica Baró, que precisament va estar en aquest programa xerrant de llibres de coneixements i és de les persones que més sap de llibres de coneixement. La Clara Berenguer, la trobareu al blog de la Llibreria Il·lustrada i també a Instagram, i la Laia Falcón, la directora de la revista El Culturista. Així que anem a escoltar-les. Hola, bon dia. Soc la Mònica Baró i soc la coordinadora del màster de Biblioteca Escolar i promoció de la lectura que fem conjuntament la Universitat Autònoma de Barcelona i la Universitat de Barcelona. Jo el que us recomanaré són un parell de llibres de coneixements, perquè segur que de ficció us n'han recomanat molts. És un llibre que és una mica antic, però que l'editorial Zahorí, que és una de les referents en la publicació d'aquest tipus de llibre, ha tingut l'encert de tornar a publicar durant el 2020. I és un llibre que s'anomena Quan mesura. Aquest llibre el que fa és explicar amb exemples molt, molt, molt clars per nens petits, per nens de 6 anys, 7 anys, 8 anys, les dimensions de les coses que ens envolten. I així, per exemple, descobrim que una mosca domèstica mesura 1 centímetre, que és exactament el mateix que mesura un gra d'arròs llarg. O que, per exemple, un mes equival al temps que duren les vacances dels pares i mares a l'estiu. Aquest és un llibre divertit i molt, molt instructiu. Després trobarem també un altre llibre que m'interessaria destacar-vos, que és el llibre Pandèmies, publicat per l'editorial Thule i que és molt adequat pel moment en què vivim. El llibre fa un repàs històric a les principals pandèmies que la humanitat ha patit al llarg de la història. Ens explica com s'intentaven combatre aquestes pandèmies. Aquí podeu imaginar que hi ha mètodes realment bastant curiosos, però també ens explica de quina manera els avenços científics han contribuït a erradicar algunes d'aquestes malalties, especialment algunes de les més mortíferes, amb tot detall, molt ben documentat i amb unes il·lustracions que no deixen indiferents. Són unes il·lustracions que poden ser dures en alguns moments perquè les pandèmies són un problema greu.
Aquest és un llibre per a lectors més grans, aproximadament a partir dels 11 anys, però que també interessarà molt als adults. Que tingueu molt bona lectura. Espero que us agradin els llibres que us he recomanat. Hola, sóc Clara Berenguer i des del 2014 escric sobre llibres i àlbums il·lustrats al meu blog Llibreria Il·lustrada. Aquest espai, de fet, va sorgir per l'obsessió amb una il·lustradora portuguesa, Catarina Sobral, i per l'admiració per dos dels seus primers àlbums publicats per Orfeu Negro, Gref i Achimpa. Anys després, La Topera publica per fi el primer títol de Catarina Sobral en català, Impossible, un àlbum informatiu sobre la història de l'univers, des del Big Bang fins a l'aparició de l'ésser humà. Aquest és un tema complex que la il·lustradora sap sintetitzar i explicar en claredat, alhora que desplega tot el seu imaginari visual ple de formes coloristes, simpàtiques i naïf, mitjançant un treball excel·lent amb els retoladors i els llapis de colors. Així doncs, si us voleu perdre entre partícules, línies del temps i pols d'estrela, Impossible de Catarina Sobral és sense dubte una molt bona opció per a aquest Sant Jordi. Hola, sóc la Laia del Culturista, la revista i agenda cultural per famílies de Barcelona. M'han demanat que us recomani un llibre per Sant Jordi. Tot i que m'ha costat molt, al final he arribat a la conclusió que un bon llibre seria Geogràfics, de la Regina Jiménez, que ha editat Theory Books. És un llibre de coneixement. De fet, aquesta editorial està especialitzada en aquest tipus de llibre i sempre parteixen d'idees molt originals i diferents i acaben publicant llibres, la veritat és que molt bonics i força especials. En aquest cas, es posa en valor tota la feina de l'artista Regina Jiménez, que alguns potser la coneixeu. Són obres plenes de formes i colors i en aquest cas el que fa és aconseguir passar un llibre que podia ser un llibre d'artista, un llibre d'art, a ser un llibre de ciència. Som davant d'un atles atípic on els planetes i els estels i els continents, per exemple, acaben sent dues làmines precioses de gran format que alhora que poden ser un element quasi decoratiu, també és explicatiu de conceptes a vegades molt abstractes. Espero que us agradi, tant com a mi, i que gaudiu d'aquest camí entre la ciència i l'art. Així m'agrada. Bons llibres de coneixements que ja sabem que són una molt bona opció, i ho dic aquí per qui ens estigui escoltant, per aquella, el meu fill, la meva filla, aquest infant no llegeix, però el llibre de coneixements, a veure què passa. Completament. I m'ha agradat perquè hi ha dos, no?, que es relacionen una mica art i coneixement, perquè tant la Laia com la... La Clara? La Clara, gràcies. A vegades me n'oblido d'aquestes coses, perdó. Ho relacionaven una mica, no?, l'estètica amb el coneixement, etc. O sigui que és xulo. Sí, perquè és com, supos que ens han de llevar, no?, tots aquest prejudici als que no consumim molt llibre de coneixement, malament, per part nostra, no?, que aquests llibres ja no són el que teníem quan érem petits, no?, que eren aquelles coses amb fotografies, una mica que rinclones, no?, que ara mateix hi ha unes produccions increïbles, Theory Books, per apuntar-nos, que les dues han coincidit en això. També dir que la Clara Berenguer, per qui ho vulgui saber, no, és l'organitzadora de la Fira Babacamo, que és la fira del llibre il·lustrat de València, allà ho deix, però m'ha sorprès bastant la recomanació de la Mònica Baró, ho he de dir, perquè tot el que posi pandèmies, jo ja vaig a pensar que és oportunisme comercial i ja automàticament és això, no? O sigui que tenir una persona, no, que ens ha mediat entre tots els llibres de pandèmia que deu haver-hi, un que estigui bé, ja em dono per satisfeta. Exacte. I a més m'agrada el que ha dit, no?, que no és bonista i que si cal posar una imatge complicada o un text que tal, ho fa, i no és per tirar-me floretes, però coincideixo amb els gustos de la Mònica Baró perquè el de quan mesura, si llegiu la nostra newsletter, apunteu-vos-hi, al novembre el vaig recomanar jo. Vas avançat a les tendències. Exacte. No, però m'agrada coincidir, al final vol dir que realment que ho estem fent bé, sí. I ara, després d'aquest moment,
de tirar-se floretes, passarem a introduir la categoria de poesia, que també hi has envolgut, bé, sense fer-ne comptes, no? Al final han tingut representats tots els gèneres i això sempre és d'agrair. I no podíem tenir a ningú més, no?, que en Dani Espressate, que va venir a parlar de poesia i infància ara just fa unes setmanes, i en Felipe Monita, que va ser la nostra primera entrevista del podcast i va venir a xerrar precisament de mediació literària i de poesia com a autor de poesia que és ell. I si li sumem els que ja han sortit així poètics i tal, bueno, de poesia anem servits aquesta vegada. Exacte, anem a escoltar-ho. Em dic Dani Espressate Romero, soc mestre de primària i amant de la poesia. Volia recomanar un parell de llibres. El primer és Benvinguda, de Marta Comín, editat per Buen Paso, un llibre petit, de cartró, molt ben editat, que va adreçat a aquest nadó que acaba d'arribar al món. Un llibre que vol donar la benvinguda i comença dient: tortugueta d'aigua dolça, naixiró de ratolí. I és així com comença a adreçar-se al nadó. A la part de la dreta tenim un cartró en blanc que quan es desplega ens mostra un animal. El primer animal és una tortuga, un ratolí, i així a poc és un llibre per llegir per la mare, pel pare, a aquest recent nascut. Un llibre preciós. La segona recomanació que volia fer, ara anem a l'altre extrem d'edat, és El rastre blau de les formigues, de Pons Pons, de Poesia dels quaderns crema. Aquest llibre és un llibre del 2014 i són diferents cites, diferents pensaments, anotacions que fa l'autor en aquest llibre, aïllades totes elles, però amb un transfons molt interessant. Algunes d'aquestes cites són: natural escriptura, caminar el pensament. La poesia és allò que marca la diferència entre veure ploure i sentir ploure. O un altre, com pot ser: més que tothom, cadascú. Espero que us agradin, però com diu Pons Pons en aquest mateix llibre, un llibre també depèn de la qualitat del lector. ¿Qué pasa si se moja una mariposa? ¿Se corren los colores de sus alas y queda despintada? ¿Acaso se vuelve estrella fugaz, espuma, espejo? ¿Se hace libélula y esconde toda la lluvia en sus alas? ¿O es lo que es en realidad? ¿Un libro secreto de 2 páginas? Hola a todas y todos, soy Felipe Monita, mediador de lectura y profesor e investigador en el tema. Con este poema de Laura Escudero quiero recomendarles para este San Jordi el libro Cajita de Fósforos, de una cuidadísima selección que hace Adolfo Córdoba y que acaba de publicar hace poco la editorial Le Carré, de poesía no rimada de Iberoamérica. Son poemas escritos durante los últimos 100 años de diversos autores y autoras de de todos los países de habla hispana. Y es una edición muy cuidada que vale la pena realmente por sus ilustraciones, por la calidad de los textos que hay aquí y que en definitiva nos lleva a celebrar la gran diversidad que tenemos de poesía no rimada para niñas, niños y jóvenes en nuestros países. Así que espero que puedan buscar esa novedad que es para mí uno de los imprescindibles de la temporada. Ai, Guillem, jo escoltaria el Felipe tot el dia. T'ho promet. Quin gust. No, a més, els dos, tant el Dani com el Felipe, han decidit recitar. És que Sí. els hi entra amb la vena, no? La vena poètica els hi surt recitar directe. Sí, a vegades, no? Aquest tipus de llibres que són tan poètics, és que penses que qualsevol cosa que puguis dir tu no li farà justícia, no? Que l'únic que pots fer per l'altra persona és llegir-li un fragment i dir això és el que té per oferir-te. Jo he apuntat 2 frases, una del Dani i una del Felipe.
del Dani, és que aquesta que diu un llibre també depèn de la qualitat del lector. M'ha encantat. Genial. I l'altre, que quan parlava de la mariposa, no? Un libro secreto de 2 ales. És brutal. És brutal. Que guai. I ja està, entrem a la darrera secció que hem anomenat miscel·lània vària, no? Perquè tenim un llibre de teoria que ens recomanarà en Joan Portell, que a més està bé, no?, tenir teoria, perquè al final sé que ens escolteu molt de mediadors i també voleu llibres de teoria. En volem. Exacte. Un còmic que ens el recomana na Marta Jové, del perfil de La Il·lustrada, i em consta que té novetats per donar-nos. I en la franja de 0-3, pels més petitons, que també es mereixen llibre de Sant Jordi, tenim la recomanació de na Mònica del perfil Llavors i Arrels. Així que, Guillem, que parlin. anem a escoltar. Tampoc no hi ha manera més senzilla de fer justícia en aquests convidats que sentir-los xerrar. Exacte. Hola, bon Sant Jordi, soc en Joan Portell, soc professor de la Universitat de Girona i del màster de Biblioteca Escolar i Difusió de la Lectura, i la Marina i el Guillem m'han demanat que faci alguna recomanació amb un parell de minuts de veu en el podcast. I bé, jo més que suposo que és aquesta cosa que tenim els que ens dediquem en aquest món, que ens agrada més de tant en tant pouar també en el món del que diuen els altres i del que seria del món de la teoria. És per això que el que aconsellaré totes aquelles persones que estigueu interessats en el món de la literatura infantil i juvenil que feu passada per un llibre que es diu Del pecho a la palabra, de l'autor basc Juan Cruz Higueravide. Aquest llibre ja es va publicar fa uns forces anys, gairebé 30, en euskera, i encara no havia estat traduït al castellà, o en el català encara no ho està, però al castellà, de manera que ens era realment difícil poder seguir la idea de la importància de la narració oral en el llibre infantil i en la literatura infantil i juvenil. Juan Cruz Higueravide és un autor basc de gran trajectòria que en el que fa en aquest llibre de l'editorial, ara ho busco, ja he perdut el punt, Biblioteca Ligera, és una editorial de Saragossa, el que fa és que ens explica i ens posa damunt la taula un element tan important com és l'oralitat a les primeres edats. Dels 0 als 3 anys, com aquesta època que a vegades menys tenim, o fins i tot a vegades la tenim en el món de la literatura com una literatura basada en la introducció en el món de les lletres o dels números, tot aquell món que són els imatjaris, els numeraris, a l'hora de la veritat també és molt important que tot aquest món també passi prèviament per la paraula oral de la mare, del pare, que el que fan és donar importància en el que seria posteriorment el món de la literatura. Us aconsello molt i molt que llegiu Del pecho a la palabra, de Juan Cruz Higueravide, i de ben segur que gaudireu i us ho passareu la mar de bé. Vinga, salut! Hola, bon dia a tothom. Soc la Marta Jové i em faig càrrec de La Il·lustrada, que fins ara ha estat un compte de recomanacions literàries LIG i que ben aviat esdevindrà una petita llibreria infantil i juvenil a Manacor, Mallorca. Per aquest Sant Jordi us proposo Y entonces nos perdimos, una novel·la gràfica creada per Ryan Andrews i molt ben editada per Astronave, a partir d'uns aproximadament 9 anys i en endavant. Hi ha llibres que mereixen ser gaudits amb calma, observant cada un dels detalls amb cura. Hi ha llibres que, com un riu, et condueixen cap a universos desconeguts i fascinants. I és que, de vegades, l'única manera de trobar-se és perdre's. Y entonces nos perdimos és una novel·la d'aventures absolutament fantàstica. Una història d'amistat que veu de l'imaginari de l'estudi Ghibli i la nostàlgia dels Goonies o referents més recents com Stranger Things. És la festa de l'equinocci i el poble es reuneix per llançar els centenars de fanalets al riu.
Ens explica la llegenda que, quan els perds de vista, els fanalets se'n van volant fins a la Via Làctia i es converteixen en els estels que veiem. Però en Ben i els seus amics volen descobrir què passa realment. El pla és agafar les bicis i seguir-los el temps que faci falta. Només hi ha una norma. Ningú torna a casa. Ningú mira enrere. No tots arribaran al final, però els que ho faran es convertiran en els autèntics grans herois d'aquesta història. Durant el camí coincidiran amb tot un seguit de personatges curiosos, referents mitològics, literaris i culturals que de ben segur els més grans reconeixereu. Recordeu, tots i cada un d'ells són on han de ser. En aquesta història res no hi passa perquè sí. És un llibre preciós en fons i forma, amb unes il·lustracions fresques i aparentment senzilles, però que amaguen un control i una profunditat molt, molt especial. L'ús del color també és intel·ligent i d'allò més emocionant. En definitiva, és un títol que confirma el bon moment que passa el còmic i que ens recorda que les bones històries no tenen edat. Hola, sóc la Mònica de Llavors i Arrels, acompanyant i especialista en literatura infantil i juvenil i membre del grup de treball d'arròs sensat de laboratori LIG 06, i jo us volia recomanar una novetat editorial meravellosa per a la petita infància, és a dir, per la franja de 0-3, que a vegades és la que es queda una mica oblidada per Sant Jordi, i es tracta de Benvinguda, un petit pop-up editat per a Buen Paso i creat per Marta Comín, que si no la coneixeu aneu-la a buscar perquè és meravellosa, i l'àlbum és una autèntica delícia pels sentits. Cada pàgina trobareu uns versos que componen un poema per donar la benvinguda al nadó, i cadascun està acompanyat d'un desplegable molt senzill, molt minimalista, però de molta, molta, molta bellesa, que a més aporta un joc datat per anar descobrint cada animaló. I bé, em penso que és una feina molt, molt acurada i delicada i que ens demostra de nou que la senzillesa és el tresor més preuat. I és que no li falta ni li sobra res, de debò, us robarà el cor. Ostres, es nota moltíssim que a la Mònica li encanta aquest llibre, però si està... Sí. Ella mateixa s'està no? L'està vivint mentre te l'està explicant, és brutal. I ho contagia. Sí. Bueno, senzillesa, més desplegable, més poesia, tot això per 0-3, és que és fantàstic. No, i a més, garantia de qualitat que dues persones, sense saber-ho, han recomanat el mateix llibre, així que com per tenir-lo en compte. I tant. Jo agraeixo molt al Joan que ens hagi recomanat un llibre de teoria i, a més, un llibre de teoria d'aquest tema en concret que a mi m'agrada molt. M'agrada molt això de la narració oral i la importància de llegir a les primeres edats. Crec que és important i crec que aquest segur que cau. Mira què et dic. Sí, jo crec que hi ha moltes possibilitats que caigui el còmic perquè aquest de Entonces nos perdimos ja l'he vist moltes vegades, m'han recomanat molt i després de la recomanació de Marta és... Ostres. No, és impossible no comprar tot, no? Perquè després del que t'han explicat... Això de vicis i amics, no? Vicis i amics sempre acaba portant coses bones, sí. Jo crec que després... Ai, perdona, Guillem, digues. Endavant, no. Després de Sant Jordi, tu i jo no tindrem ni per pagar el wifi de casa, haurem de cancel·lar aquest podcast. I si a més ens hem d'anar a Manacor, a la nova llibreria que ha dit... No? Sí, quines ganes. A Mallorca han de passar aquestes coses. Estic molt contenta. Em pilla molt a prop. I crec que ja està, no? Sí, però si et sembla, Marina, dediquem aquest últim espai a posar uns últims àudios extras que ens han arribat, com per exemple dels nostres estimadíssims amics de la llibreria Sendac. Hola, sóc la Núria, de la llibreria Sendac de Barcelona, i per aquest Sant Jordi us volem recomanar una de les últimes novetats d'una editorial que ens agrada molt, moltíssim, que és A Buen Paso, i és un llibre pels petitons de casa, que es diu Zum Zum, el viatge de la llavor. El trobareu tant en català com en castellà. Està escrit per la Maria José Ferrada i il·lustrat pel Marco Pasqueta. És un llibre molt curtet, d'acord, amb un format així petit, amb moltes onomatopeies, i el que recrea o el que ens explica és el viatge que fa una petita llavor des que neix
fins que s'acaba convertint en un brot. I sobretot el que ens agrada molt és que és una història que és molt entranyable, perquè tots els elements que participen en aquesta màgia, en definitiva, no? De la natura, estan personificats com petits éssers màgics o fantàstics, no? Des de la llavor, el sol, l'aigua, el vent, no? I assistim a aquest despertar de la llavor al seu viatge, que fa també a lloms d'un gos, en els bigotis d'un gat, per exemple, quan s'adorm sota terra, quan rep els rajos del sol, o el vent la fa moure d'un cantó a l'altre, no? Això ho veiem com una petita aventura, com una història màgica i fantàstica, com si poguéssim acompanyar aquesta llavor en tot el seu recorregut, no? En allò que dona sentit, en definitiva, a la seva vida, a la seva existència. Ens agrada molt perquè el text és molt senzill, però està molt ben elaborat, com us deia. Hi ha també diferents onomatopeies per representar o per il·lustrar en paraules els diferents moments en què ella es troba, i això ens agrada molt. Nosaltres pensem que és un llibre perfecte per petits, és a dir, a partir d'uns 2 anyets en endavant, i que els pot acompanyar a descobrir també una mica, no, com funciona el cicle de la natura i de tot el que ens envolta, no? Com neixen en definitiva les plantes, no? I fer-ho d'una manera màgica també, literària, a través de la fantasia. Hola, sóc l'Olivia de la llibreria L'Aranya de Cerdanyola del Vallès i us volia fer 2 recomanacions per aquest Sant Jordi ben estrany que ens toca viure. La primera d'elles és un àlbum il·lustrat que es titula Un any ple de bones nits. És un àlbum il·lustrat per la reconeguda il·lustradora noruega Lisa Isato, està editat per Estrella Polar dins de la col·lecció Baobab. És un àlbum adequat a partir de 4 anys, però que ben bé el podem gaudir als adults perquè és ben bé una meravella, igual que un àlbum que ja vam conèixer d'aquesta mateixa il·lustradora que es deia La vida il·lustrada. És fantàstic. I en aquest àlbum el que coneixerem seran els cicles de la natura. Posarem cara a cada estació de l'any i el que passa és que les estacions, igual que nosaltres, dormen. Llavors, quan la primavera està desperta, la resta d'estacions estan dormint. I així successivament, com un cicle que no para mai. Amb un text que va rimat i que convida a ser llegit en veu alta, coneixerem tots els canvis que succeeixen en cada estació. I l'altra recomanació és un àlbum divertidíssim editat per Baula que es diu La llac més petita. Aquesta història és tremenda, a mi m'ha fet riure molt i penso que també ens pot fer reflexionar força. La Greta, que és la protagonista, és una llac. És una llac molt petita que viu en un ramat de llacs molt grans. Ella té molta pressa per créixer perquè pensa que, sent així de petita, no pot fer el mateix servei que la resta del grup. Ella sempre diu: vull créixer i ser molt alta, no puc esperar més, vull ser una geganta. I ser petita sembla un inconvenient, però hi haurà un fet inesperat que ens farà veure el costat bo de totes les coses, que crec que és algo que tots hauríem de fer sempre. I amb això doncs espero que gaudiu de les lectures i d'aquest Sant Jordi ben estrany. Fantàstic, i des d'aquí agrair-li molt a l'Olivia, que sabem que s'ha jugat al físic i la veu per enviar-nos aquesta nota, o sigui que moltíssimes gràcies. Genial! Moltes gràcies una altra vegada a tots els que ens heu volgut ajudar a fer aquest programa possible. Segur que els oients de Tàndem se n'aniran amb una llista ben sucosa de llibres per aquest Sant Jordi i res, espero que tingueu una molt bona diada i que els llibres vos acompanyin. Exacte, que pugueu aprofitar el que vulgueu de les sàvies paraules de les nostres convidades i res, que ens veurem, bueno, o no, però és igual, que ens trobarem encara que sigui espiritualment per Sant Jordi, per les llibreries i per les paradetes comprant i mirant i regirant literatura.
Perfecte, i si voleu saber quines són les nostres recomanacions o els llibres que hem llegit i que ens agraden, teniu cada mes el butlletí de Tàndem on recomanem un llibre de cada categoria, així que si els voleu saber ens podeu seguir per allà. Res més, moltes gràcies i fins al proper programa. Feliç Sant Jordi. I fins aquí el programa d'avui. Però recorda que tens totes les notes d'aquest podcast amb els llibres citats i tota la informació del que hem parlat avui a lletraferits.cat, a l'apartat de podcast. Ens trobaràs també a Instagram i a Twitter com Tàndem Lig, i ja sabeu que ens encanta conversar. I si el programa se't queda curt, et pots subscriure a la newsletter. Cada mes rebràs una carta amb més recomanacions i contingut relacionat amb la mediació literària i la LIJ. Som na Marina Llompart i en Guillem Fargas, i si t'ha agradat aquest episodi, recomana'l o subscriu-te. També ens pot deixar un comentari o fins i tot una valoració. Gràcies a totes les persones que ens feu arribar una miqueta més lluny.